des de ben petita que dibuixava sempre i vaig utilitzar aquesta mena de passió que dius tu, primer per a coses més tècniques, em vaig dedicar al disseny tèxtil, després vaig fer il·lustració, és el que em va portar més fins al camp de les Belles Arts. Em vaig llicenciar finalment en Belles Arts. Sempre vaig anar treballant en el camp de lo que era la il·lustració i el disseny per guanyar-me les garrofes, que d'alguna manera és el que et permet després fer el salt. I vaig aprofitar, doncs, mira, després de tenir els nens, que vaig dir, doncs, ara m'he llicenciat, és el moment potser de fer aquest pas, si no el faig ara, no el faré mai. A mi sempre m'ha dit que la meva pintura és molt il·lustrativa i fins ara, o fins fa un parell d'anys, ho he portat una mica com si fos una càrrega. No potser per el que jo pensés, sinó perquè hi ha gent que sembla que si fas il·lustració no pots fer unes arts majors, per dir alguna cosa. Dóna la sensació de que la il·lustració és un art menor i la pintura, entre cometes, és un art major. Jo porto un llapis a la mà des dels 17 anys, cada dia. Un gran treball en el sentit de l'esforç que hi he posat. Si és un gran treball de cara als demés, no ho sé ara, potser ho sabré d'aquí uns anys. Sembla que qui coneixi l'obra de la Laia ho veu claríssim, que tècnicament hi ha molt d'ofici. És un treball que notes aquest ofici que has anat aprenent al llarg dels anys, i suposo que el fet de tenir-te que dedicar professionalment en el camp de la il·lustració, sobretot treballant amb empreses, suposo en publicitat, sí, coses de disseny textil, això força molt l'artista a crear un tipus de llenguatge molt determinat. A vegades hi ha gent que et diu, deixa't anar més, i penso, és que per mi deixar-me anar més no seria jo. Jo crec que si ara estic fent el que faig és perquè el meu cos m'està demanant fer això, i si he d'acabar derivant en una altra història, ja la trobaré quan toqui o quan, no sé, quan sigui l'hora. De moment crec que estic en el camí d'anar evolucionant cap a alguna cosa i m'hi sento bé. Jo sempre dic, jo treballo però m'ho passo bé treballant, però a mi no em costa estar moltes hores al taller. A vegades pujo dalt i dic, torno a baixar. Tornes a baixar? Sí, però és que he d'acabar una cosa. Però és perquè el cor t'hi va. La teva pintura, bé, suposo que ho coneixeu, és molt figurativa. Vull dir, és un tipus, sí, de pintura que és veritat que veus una imatge, no? I expliques, intentes explicar bastant una història amb el que, sí, amb el que estem veient. A mi em van dir una vegada que jo necessitava explicar històries i que havia triat la pintura com podia haver triat una altra manera de fer-ho. I podia ser l'escriptura, podia ser l'escultura, i suposo que per tota la trajectòria de la il·lustració o del disseny he anat més a la part de tècnica, de dibuix i de pintura. Tu has dit que era una pintura realista, però no és ben bé realista, ja veureu que hi ha molts elements que són bastant de caire oníric, o de fet és bastant experiències que vivim nosaltres a casa o d'alguns viatges, hi ha imatges que són d'alguns viatges, i quasi sempre m'agrada tenir un fons d'un moment puntual. En fotografies treballo moltes vegades fotos fetes meves, que em busco el tipus de llum que m'agrada i després reinterpreto elements cap a algo més, potser més particular. M'agraden el fet dels infants, però sempre, si veieu, no són postures gratuïtes, no són rialles o així. M'agrada copsar una mica algo que tenen, que és, no sé. Misteri, una no? Mica més, sí, més interior, una cosa més interna.